L'atac del govern contra la sanitat pública continua. Tot just després d'anar a votar, els habitants de l'Alt Empordà es van assabentar que el govern ha traspassat 8 consultoris de l'Alt Empordà a una multinacional especialitzada en serveis de neteja. La notícia ha aixecat un veritable escàndol, però el govern segueix venent la salut dels catalans a les multinacionals i mirant cap a una altra banda davant dels gravíssims escàndols sanitaris. Però encara que el govern miri cap a una altra banda, els escàndols segueixen apareixent. Durant els propers minuts us ensenyaré 4 documents que il·lustren pràctiques escandaloses protagonitzades per destacats personatges de CiU i del PSC. Els 4 documents que us ensenyaré a continuació mostren el mecanisme que va permetre a l'empresari i polític convergent Ramon Bagó aconseguir que la seva empresa privada es fes amb el contracte per donar de menjar a l'Hospital de Mataró. El 5 d'agost de 1993, un exalt càrrec de Jordi Pujol, de nom Ramon Bagó, dirigeix el Consorci Hospitalari de Catalunya. Aquest consorci és una entitat pública que presta serveis a desenes d'hospitals públics catalans. Bagó també presideix CGest, empresa filial d'aquest consorci públic. Bé, doncs, aquell dia 5 d'agost, Ramon Bagó li presenta a l'alcalde de Mataró, el socialista Manel Mas, una oferta per gestionar el Consorci Sanitari de Mataró. La idea és que CGest, l'empresa presidida per Ramon Bagó, s'ocupi de gestionar els diners que la Generalitat dona cada any a l'Hospital de Mataró. Al document, el senyor Bagó explica que l'organisme públic que ell presideix pot gestionar l'Hospital de Mataró amb autoritat professional, tècnica i moral. Les coses van ràpid. Menys d'un mes més tard, l'alcalde socialista de Mataró i el convergent Ramon Bagó signen un contracte que atorga plens poders de gestió a CGest, presidida per aquest últim. Així, gràcies a una adjudicació sense cap mena de concurs públic, l'empresa de Bagó es fa amb el control total de l'hospital. Veient això, alguns membres del comitè d'empresa van posar el crit al cel. Denunciaven, per exemple, que l'empresa presidida per Bagó no tenia experiència suficient, ja que, segons van explicar, l'empresa havia estat constituïda pocs dies abans. Però davant de les crítiques del comitè d'empresa, l'alcalde socialista va dir que qui paga és la Conselleria de Sanitat i hem d'assumir les seves directrius. D'aquesta manera, l'alcalde admet que l'entrada de CGest és una directriu provinent de la Conselleria que llavors estava en mans de Xavier Trias, company de partit de Ramon Bagó i actual alcalde de Barcelona. Acabem de veure com Ramon Bagó aconsegueix el control total sobre l'hospital. Ara veurem com aquest control es converteix en benefici per l'empresa privada del propi Ramon Bagó, les Cuines Cers. Una de les primeres decisions és anomenar un gerent. El càrrec va parar a mans de Jordi Colomer i Mascaró. Una de les primeres decisions del senyor Jordi Colomer és privatitzar el servei de cuina de l'Hospital de Mataró. Sabeu a quina empresa li adjudica el contracte? El grup Cers, propietat del senyor Ramon Bagó. Per cert, l'adjudicació es va fer sense concurs públic, ha dit. Per si no ha quedat prou clar. El senyor Bagó dirigeix l'organisme municipalista Consorci Hospitalari de Catalunya, que gestiona hospitals públics arreu de Catalunya. El senyor Ramon Bagó presideix una de les empreses d'aquest consorci, CGest. El senyor Bagó aconsegueix que CGest gestioni l'Hospital de Mataró. Quan CGest finalment gestiona l'hospital, decideix privatitzar el servei de cuina i dona el contracte sense concurs públic a l'empresa Cuines Cers, propietat del senyor Bagó. La periodista del diari El País, Antía Castedo, va descriure aquest procés com un cavall de Troia. El primer que cal dir és que aquest procés que hem vist a Mataró no és una excepció. Només els últims 10 anys, Ramon Bagó ha rebut 50 milions d'euros per les seves empreses privades provinents del Consorci Hospitalari de Catalunya que ell mateix ha dirigit. La situació és encara més preocupant quan sabem que, només a Badalona, Ramon Bagó va rebre del consorci públic que ell va dirigir 12 milions d'euros públics de manera irregular, uns fets totalment confirmats per l'interventor d'aquest Ajuntament.
Així, i durant anys, les empreses públiques dirigides per Ramon Bagó gestionaven entitats finançades amb diners públics que adjudicaven milions d'euros públics a les seves pròpies empreses. Actualment, les empreses de Ramon Bagó donen de menjar a desenes d'hospitals, escoles públiques, centres penitenciaris i universitats públiques. Però el més preocupant de tot plegat és que el Consorci Hospitalari de Catalunya segueix gestionant desenes d'hospitals arreu de Catalunya emparats en l'opacitat i el silenci de CiU i PSC. Així, mentre els ciutadans i els treballadors de la sanitat pública pateixen retallades intolerables, un consorci implicat en un bon nombre d'escàndols continua gestionant els diners de la sanitat dels catalans. Com pot ser que ningú investigui tot això? Com pot ser que l'Oficina Antifrau de Catalunya porti mesos investigant a Ramon Bagó i les seves empreses i encara no hagi dit res? Què estan esperant? Com pot ser que en comptes d'investigar aquests fets gravíssims, el govern es limiti a fer fora metges, infermeres, a fer pagar €1 per recepta als ciutadans i en continuar malvenent la sanitat dels catalans a les multinacionals de la neteja? Ja no hi ha dubte. El govern està venent la salut dels catalans al millor postor. Cal impedir-ho. Per això, si aquesta informació us ha semblat útil, us demanem que la compartiu per tots els mitjans possibles. Ni el govern, ni les empreses que s'enriqueixen a costa de la nostra sanitat volen que tot això se sàpiga. Per això, la difusió és fonamental. Quan més al descobert deixem els mecanismes que han ensorrat la nostra sanitat, més fàcil serà aturar-los. Des de la revista Que Fem Llet, seguirem informant i no callarem.